Hola, molt bona tarda de nou. Com podeu veure, estem als assessoraments energètics virtuals d'en Cultura Energètica, promoguts per l'Ajuntament de Sant Feliu de Llobregat, en base al programa Connecta't. Jo sóc en Roger Reixac, sóc tècnic de l'administració, tècnica ODL de transició energètica, i avui doncs, ens centrarem en justament en el que veiem, no? Drets energètics. Com que la sessió d'avui, cal repetir-ho, quedarà gravada, us demanarem que tanqueu les càmeres i els micròfons per utilitzar el xat, llavors utilitzarem el xat per comentaris. I doncs, avui, el 25 de març, dijous, doncs, dins del programa Connecta't, no? Connecta l'estalvi energètic, inicia un cicle de formacions. No? Va començar la setmana passada i va en línia per tal de conscienciar a la població sobre la importància de reduir el consum energètic i informar sobre totes aquelles possibilitats d'estalvi a nivell econòmic i, sobretot, la vessant mediambiental. L'objectiu seria donar eines per estalviar, reduir al màxim els costos dels subministraments, donar eines per reduir l'impacte ambiental i social, exposar quins són els nostres drets, com per exemple veurem a la sessió d'avui, com a persones usuàries, aportar canals de referència i de seguiment, no? Perquè sempre estem interessats, interessades en veure què podem fer, què està passant al nostre voltant i estar actualitzades en tot moment del que està passant. Llavors també oferirem canals i organitzacions de referència perquè podeu anar seguint. Sobretot, la importància d'aquest projecte és empoderar i aportar criteri en la presa de decisions, no? Hem de ser les persones, hem de ser responsables i hem de tenir el coneixement suficient com per poder prendre decisions, no? Això és lo bàsic i a partir d'aquí ser crítics amb el nostre consum. Llavors, la part d'avui, la presentació d'avui es basarà en la presentació que ja estem fent, en l'ordre del dia, no? La primera part, que és la presentació que comentava. Hi haurà una segona part que començarem ara mateix amb la càpsula formativa 2 de drets energètics i després deixarem la gravació per passar a preguntes i reflexions que s'aniran recopilant en un document i es penjaran a la pàgina web del Connecta't, on hi haurà un espai concret, especial, específic per als assessoraments aquests que estem realitzant. I ja seguidament, si quedés temps, doncs passaríem també a assentament de conceptes, no? Dels diferents conceptes que hem anat fent en les sessions formatives. Doncs, ja serà important doncs, que les persones pugueu preguntar, les persones assistents, pregunteu tots aquells dubtes, és a dir, quan parem de la sessió formativa, podreu preguntar qualsevol dubte relacionat amb qualsevol temàtica que hem fet. Ja sigui amb contractació, que heu tingut algun conflicte. I una de les idees i un dels objectius és aprofitar que les altres persones que estem aquests espais doncs, puguem ajudar-nos i veure si amb experiències que hem viscut prèviament podem doncs, acompanyar i ajudar a les persones que ara mateix es troben en un estat similar. Llavors, recomanem l'espai que us connecteu a l'espai de web del Connecta't. Allà trobareu informació www.santfeliu.cat/connecta't i allà és on anirem penjant tot. Les sessions gravades, material i eines que utilitzarem com fulls de càlcul. Intentarem també aportar un subapartat de documents amb les preguntes, val? I allà intentarem ordenar-ho de la millor manera possible, que sigui molt visual i molt fàcil d'accedir a tot allò que anem fent, val? Cada dijous hem modificat l'hora, important, serà de 6:30 a 8, i està enfocada tant per particulars com comerços i petites empreses que tenen petits consums i tenen més els mateixos contractes de subministrament, no gas, electricitat i aigua. Doncs totes aquestes sessions aniran enfocades sobretot a
a totes aquestes persones físiques i jurídiques. Només cal que us registreu, si heu omplert el formulari d'inscripcions, ja és suficient. Nosaltres ja tenim registrats els vostres correus electrònics i us anirem enviant el mail per connectar-vos a cada sessió. Intentarem fer-ho abans. La setmana passada i aquesta setmana ho hem fet just el mateix dia, però per les següents sessions enviarem també el dia previ, val? En cas de que s'hagi de gestionar algun conflicte o hi hagin dubtes. Llavors, recordeu d'enviar a totes les persones interessades doncs, que s'inscriguin al formulari d'inscripcions i a partir d'aquí ja quedarà tot ben emmagatzemat. Llavors, bueno, simplement un repàs de les sessions que hi haurà. La passada era d'entendre la factura elèctrica, avui serà de drets energètics. També hi haurà una de potència i energia, eficiència i ús racional, que és on començarem a concretar en bones mesures d'ús energètic, val? I com reduir a partir de l'ús que fem dels diferents aparells que tenim a casa. També farem una sessió de control de l'ús energètic ja més concret, utilitzant plataformes disponibles, gratuïtes, com és la plataforma, la principal serà la de distribució, que és la plataforma de la distribuïdora. Ja veurem què vol dir això de distribuïdora. Anirem pas per pas. Llavors, també hi haurà una sessió de subministrament de gas, d'energies renovables, autoproducció elèctrica per aquelles comunitats veïnals o gent que tingui una casa i vulgui instal·lar plaques fotovoltaiques. Farem una sessió concreta en aquest sentit. Penseu que a partir de l'1 de juny hi haurà noves tarifes, però aquestes sessions també seran molt útils perquè ens ajudaran a entendre com evolucionarà les tarifes actuals cap a les noves. Però les noves no es començaran a implantar fins l'1 de juny. I impacte energètic en altres necessitats, impacte ecològic, quin impacte té el nostre ús energètic. No només, clar, nosaltres utilitzem els aparells, però també hi ha un impacte darrere d'aquest ús. Doncs farem una sessió dirigida en aquest sentit. I així doncs, passem ja a la següent. Comencem la sessió d'avui. Avui ens centrarem en... Farem un context, no?, dels drets energètics que tenim nosaltres com a ciutadans i ciutadanes. Revisarem les males pràctiques i recomanacions en base a l'experiència d'aquest darrer any al Connecta't. Llavors, avui tindrem la Pati i també a veure si ens pot ajudar a acompanyar-nos una mica en aquest sentit a l'hora de preguntes i debat. Després també mirarem aquelles dades de contacte de les distribuïdores perquè ens quedi clar a on ens hem de dirigir si hi ha qualsevol conflicte. I finalment veurem les organitzacions de defensa dels drets de persones usuàries i consumidores que podem anar seguint i anar estant a la guai de veure com es va actualitzar, no? Com dèiem prèviament. Abans de començar, és important fer algun recordatori. A les sessions sempre intentarem fer un punt zero de conceptes clau. Llavors, la comercialitzadora elèctrica. Què és la comercialitzadora elèctrica? Aquella empresa que es dedica a l'activitat de compra-venda d'energia elèctrica. És a dir, nosaltres, si volem subministrament, hem de contractar serveis a una comercialitzadora, l'empresa que s'encarrega de comprar l'energia elèctrica al mercat majorista, la famosa subhasta elèctrica, pool. Llavors, a nosaltres ens la factura. La comercialitzadora la compra per totes les seves persones usuàries i la factura una per una. L'empresa, la comercialitzadora, és a qui realitzem el contracte de subministrament elèctric, de gas, d'aigua també. Val? Aquestes empreses són les comercialitzadores, qui ens envia el rebut mes a mes o cada dos mesos, depenent com ho tingueu. És també l'empresa a qui hem de sol·licitar les modificacions contractuals. Val? Si volem canviar qualsevol cosa, ens hem de dirigir a la comercialitzadora. I
es classifiquen entre comercialitzadores de mercat lliure i mercat regulat, que això a la sessió 1 d'entendre la factura elèctrica ho vam veure. I n'hi ha més de 300 i inclús més de 400 de comercialitzadores. De fet, no, l'última revisió que hi havia a la CNMC, ho podeu veure vosaltres mateixes, és de 643, és a dir, hi ha moltíssimes empreses. Llavors, cada habitatge, cada empresa i cada organització pot decidir, cada punt de subministrament pot decidir quina comercialitzadora contractar. A diferència de la distribuïdora elèctrica, que aquesta és la que s'encarrega de gestionar, vale? La distribuïdora. Vale? Molta gent, la gent que està al sector energètic, li diu la distri, no? La comer i la distri, per fer-ho així com més ràpid. No? És un llenguatge que es va utilitzant. Llavors, la distribuïdora és l'empresa que es dedica al manteniment de les xarxes de distribució i fins al comptador. De fet, el comptador inclòs és de l'empresa distribuïdora. Nosaltres, com vam veure, paguem el lloguer de comptador en general a la distribuïdora elèctrica. És qui s'encarrega de gestionar els talls de xarxa, és a dir, si se'n va l'electricitat al veïnat o al municipi, doncs ha de ser la distribuïdora qui s'encarregui de gestionar-ho. Ai, un segon, se'n va. Per tant, l'hem de trucar amb ella en cas de pagada. Si tenim problemes tècnics, si se'ns en va la llum, és la distribuïdora. D'acord? I a Sant Feliu, doncs, hi ha e-distribució en redes digitales. És una única. En general, a Catalunya està Endesa, e-distribució, val? Aquí posa e-distribució, però és del grup Endesa. I abans es deia Endesa Distribució Elèctrica. Llavors, podeu veure, qui tingui interès, pot anar a veure a la web de la CNMC, que hi ha unes 333 empreses totals. Val? Però, principalment, hi ha 8, les 8 grans empreses del sector energètic. I a Catalunya, com ja us he dit, principalment hi ha Endesa Distribució o E-Distribució. Llavors, contextualitzant, a Sant Feliu ja fa anys que rebem queixes de talls de subministrament, queixes de males pràctiques, queixes de persones que truquen a la porta i que van darrere d'un contracte, no? Intenten doncs contractar, fer que signem contractes d'electricitat, de gas, en principi electricitat i gas, perquè l'aigua només n'hi ha una. Llavors, també perquè entenguem que o sigui, Endesa, és el grup Endesa, té 3 empreses principals a les oficines, és a dir, a les oficines que hi ha a Sant Feliu, val? Allà doncs, podem trobar fins a 3 empreses. Hi ha una que és la de distribució i que és la que s'encarrega de gestionar tots els talls, el que hem comentat, però de comercialitzadores ja té 2, d'acord? És important comentar-ho. Hi ha l'Endesa del mercat lliure i l'Endesa del mercat regulat. Això ho vam veure a la sessió, a la primera sessió d'entendre la factura de la llum. Llavors, no ens extendrem en aquest punt. Però cal contextualitzar-ho per entendre també que a les oficines doncs, podem trobar una persona que ens atengui i que pugui actuar en qualsevol d'aquestes 3 empreses del grup. Val? En molts casos hi ha hagut persones que han anat a sol·licitar modificacions contractuals o sol·licituds al bo social i han tingut impediments per realitzar canvis, ja que acostumaven a dir que, doncs, que el programa no els permet fer modificacions, que en aquell moment no era possible, i llavors això són bueno, notificacions que rebem des de l'Ajuntament. I la informació que s'envia i es transmet a les persones usuàries és molt reduïda, promovent normalment a les oficines es promou avantatges i descomptes cap al mercat lliure. Val? Nosaltres a la primera sessió ja vam indicar quines són les diferències entre mercat lliure i mercat regulat i vam verificar doncs, que presenta més avantatges al mercat regulat. Val? I
com oferta de serveis, també dins de les oficines també ho ofereixen, doncs, aquests serveis de manteniment i manca de concreció en contracte. Molts cops ni donaven el propi contracte, que això és un dels drets que hauríem de tenir i hem d'exigir nosaltres com a persones usuàries. Hem d'exigir que sempre que fem alguna modificació o ens fan alguna proposta de modificació de contracte, ens han de deixar clarament indicades quines són les condicions. Val? Hem de vigilar en temes de permanència, hem de vigilar doncs, els preus, a part de descomptes, també hem de tenir clar quins preus ens ofereixen. Val. Així, doncs, continuem. Llavors, en general, quines males pràctiques hem estat recopilant i bueno, dins d'aquest any del Connected, de la quarta edició del Connected, què és el que hem anat veient? Si voleu, vosaltres, si hi ha alguna pregunta o teniu també algun cas que hagueu tingut de mala pràctica, sisplau, intenteu escriure al chat i que no se'ns passi, és a dir, que si tenim alguna nova mala pràctica o informació a tenir en compte, doncs, sisplau, aneu-la compartint pel xat. Doncs, dins de les males pràctiques ens trobam un cas, per exemple, modificacions de contracte sense consentiment, falta de transparència ni documentació de contracte nou a les oficines d'Endesa. No? Un cop ens va venir una persona usuària que anava a realitzar un canvi en concret de nom de titular del subministrament i després de preguntar si volia descomptes i sense informar de més, simplement preguntant si volia descomptes, la persona administrativa va acabar modificant el contracte del mercat regulat a mercat lliure. Val? També es va augmentar la potència contractada sense el consentiment de la persona usuària i en cap cas es va entregar el contracte. Això va ser un gran problema perquè després a l'hora de fer gestions doncs no van poder aportar les proves del moment, no? D'aquell moment on realment la persona usuària volia fer un altre canvi. Paral·lelament, també hi havia una altra persona usuària que la van deixar a mercat lliure, tot i sol·licitar el canvi en mercat regulat. I una de les persones va haver de pagar una penalització justament per això, perquè justament tenia un contracte de permanència i això va provocar que en el moment de fer el canvi, quan es va donar compte, doncs, li volien cobrar la penalització corresponent que sortia en el contracte que no li havien donat. Un cas 2, rebuig en tramitar modificacions contractuals a les oficines. Doncs una, com hem comentat abans, no? A vegades a les persones se les negava les modificacions justificant que havia de ser per telèfon i tot i que les persones usuàries informaven que no tenien correu electrònic, ni podien utilitzar el mòbil o tenien mobilitat reduïda. És a dir, que a més de tenir problemes de mobilitat, i no hi havia cap opció o alternativa per poder fer els canvis sol·licitats. I aquesta pràctica també ens va arribar per altres vies, per correu electrònics i bueno, també s'havia d'anar bastant en compte, no? Justament per això, perquè no hi havia contracte. El tema de la inoperativitat telefònica. A vegades costa fer gestions i tràmits via telefònica, ja que són ineficients. La comercialitzadora, doncs, podem estar molta estona, no sé si us ha passat algun cop, que ens deixa a l'espera o indefinidament o en algun moment concret està allà la trucada. Bueno, si teniu algun cas similar o us ha passat, sisplau, compartiu i anem llegint. També, errors per telèfon. Un cop confirmat el canvi de comercialitzadora o un cop sol·licitat un canvi de contractació, al cap d'un temps, o al cap d'un dia o dos, es veia que no s'havia realitzat el canvi sol·licitat
de forma corresponent. Per això, per telèfon, a vegades, tot i que a vegades pot ser la forma més fàcil, a la vegada també pot portar contradiccions o pot portar a que acabin fent un altre canvi no desitjat. Per tant, és impossible que sempre que truquem per telèfon quedi clar que es repeteixi la sol·licitud realitzada. També tenim casos de dificultat per tramitar el bo social via correu, ja que, per exemple, la sol·licitud del tràmit del bo social via correu electrònic no funcionava o la comercialitzadora del mercat regulat, en aquest cas Energia Siglo XXI, que és amb qui podem contractar o sol·licitar el bo social, no responia. També tenim la negació indeguda del bo social. Va haver-hi un cas d'una persona que no... O sigui, tot i enviar la documentació necessària per accedir a l'ajut del 40%, no li volien donar i es quedava amb l'ajut del 25%. Divergències en el procediment per realitzar tràmits, per exemple, dificultats per determinar el procediment per realitzar qualsevol tipus de tràmit, bueno, una mica repetitiu. El tema de contractació de serveis de manteniment amb empreses paral·leles, una pràctica que s'exerceix amb la finalitat de que quan una persona sol·licita el canvi a la comercialitzadora, li continua arribant la mensualitat. És a dir, que per donar de baixa el servei d'Endesa X o de serveis de manteniment, el que s'ha de fer és trucar a aquella empresa, perquè són serveis subcontractats i això passa en moltes empreses. Cada cop, bueno, la majoria tenen aquest tipus de servei subcontractat i si no es sol·licita a part, o sigui, per una banda tenim una sol·licitud, un canvi de comercialitzadora, però igualment ens pot continuar arribant la facturació del servei de manteniment i llavors... Clar, nosaltres el continuarem pagant, ens el continuarem facturant i s'ha de trucar directament, concretament, a l'empresa subcontractada que ens ho ha d'indicar la factura. Val? A la factura tot, ho hauríem de tenir. I bueno, finalment, molts casos, moltíssims casos de comercialitzadores que aporten factures sense desglosar, sense aquells terminis, o sigui, sense aquelles dades que són necessàries per poder anar fent un control acurat i determinar doncs, que tot es va facturant de forma corresponent. Què més? Llavors, voldríem donar-vos algunes recomanacions, no? Que ja les hem anat comentant, per tant, passarem ràpid, anar amb una actitud... O sigui, si volem anar, tant si anem a les oficines com trucar per telèfon, sempre hem de mostrar una actitud molt, molt propera. És a dir, nosaltres, el nostre objectiu hauria de ser fer-nos, o sigui, fer amistat amb les persones que ens atén. Val? Llavors, hem de, perquè si ens posem, si ens comencem a posar amb nervis i comencem a actuar d'una forma ja com empipada, que això és, podria arribar a ser contraproduent i ens ho hem trobat en molts casos. No? Llavors, sempre és molt bàsic demanar les coses, o sigui, tenir-la clara, les coses que hem de demanar, tots aquells canvis que hem de demanar i, sobretot, mantenir la paciència, que sé que és un gran repte perquè no ens ho posen fàcil, però és molt important. I demanar, per descomptat, sempre totes les condicions d'una proposta que facin. És a dir, sempre que ens diuen oh, voleu aquest descompte que del 5%, ja veureu que sortirà més a compte, demaneu el preu en base a què ens fan descompte. Hem d'entendre i hem de poder comparar aquells preus. Val? És important que quedi clar si hi ha o no serveis addicionals, serveis de permanència. Ha de quedar sempre, sempre registrat. I en l'últim cas que no s'atengui de manera adequada, doncs sol·licitar un fill de reclamació i denunciar-ho. Però aquest punt hauríem d'evitar-ho al màxim. És a dir, hauríem d'estar tranquil·lament demanant i sol·licitant aquelles modificacions que necessitem i si veiem que ja no és possible, doncs llavors passem a amablement sol·licitar el full de reclamació, denunciar i sempre, bueno, ja ho comentarem després. És interessant veure
Els drets bàsics de les persones consumidores que tenen a la pàgina de l'Agència Catalana de Consum. A veure si se'ns obre, ho posarem... Ara, en principi, s'hauria de veure... Ah, ara ens ha sortit... Ah, un moment... Ho buscarem perquè és interessant. A veure, ara a veure si ens surt. Problemes tècnics. A veure, teníem... és que hi ha una pàgina web de l'agència. Mira, ho tenim aquí. Vale. Ara, és que l'enllaç està malament. Com podeu veure, aquí a l'Agència Catalana del Consum doncs podem veure quins drets tenim. No? El recomanem moltíssim que fem una ullada perquè ens informa i és d'aquelles coses que no sabíem mai, no? Que de tots aquells drets de la protecció que tenim. No? Protecció de la salut, seguretat, però sobretot també en temes de serveis, val? Interessos, com podeu veure aquí, doncs hi ha interessos econòmics i socials. Com comentàvem, tenim el dret de rebre dels proveïdors dels béns i serveis còpia del contracte, val? Això és un dret que tenim, la factura, el rebut justificant de pagaments, pressupostos, resguards de dipòsits. Val? Tota aquesta informació és molt important. Si tenim talls de subministrament i ens hauríem d'indemnitzar perquè hi ha algun aparell elèctric a la nostra casa que, degut a aquell tall, doncs, s'ha espatllat, també tenim aquest dret de reparació, indemnització pels danys. I ens hem trobat moltes vegades, moltes no, algunes, per sort, de persones que han tingut algun problema en aquest sentit i com que no han recopilat doncs, informació del tall o de la problemàtica, després se'ls ha fet llarg el procés de sol·licitud de reclamació d'indemnització i danys. Per tant, sempre que se us en vagi la llum, és important doncs, registrar, fer una trucada, notificar de que se us han anat la llum, si és possible que s'enviï un document conforme hi ha hagut aquest tall, val? Això tenim el dret a demanar-ho i tenim el dret a que ens ho enviïn, val? I d'aquesta manera, a l'hora de que s'hagin de demanar doncs, desperfectes, perquè, per exemple, doncs, se'ns pot fer malbé el menjar o un aparell que necessiti de corrent i que quan es desconnecta doncs, es faci malbé, doncs és important tenir tanta informació possible com és, per exemple, la incidència de tall que verifiqui que nosaltres doncs, hem tingut aquest tall i després podem fer les reclamacions corresponents. Dret a la protecció jurídica, administrativa, informació... Bueno, això ja són altres tipus de drets, però són importants. Val? I l'apartat de pobresa energètica, que aquí doncs, podem veure, resumint, que a Catalunya, per exemple, la llei 24/2015 protegeix les persones de qualsevol tall de subministrament. Val? Llavors, qualsevol comercialitzadora, perquè hi hagi un tall en base d'impagaments, és a dir, una persona que no paga les factures de la llum, doncs la comercialitzadora té un procés de 60 dies, 2 mesos, per posar-se en contacte amb serveis socials, assegurar-se de que aquella casa viu algú, de qui viu en aquella casa, que no hi hagi cap menor, que pugui, bueno, no hi hagi cap menor, i doncs, en aquests 60 dies s'ha doncs, de poder fer els tràmits corresponents amb serveis socials per tal d'evitar aquell tall. En cas de que ningú contesti, ni la persona usuària, ni l'Ajuntament, ni serveis socials, doncs, finalment s'acabaria fent un tall. És a dir, que hi hagi aquesta llei no vol dir que no hi hagin talls. De talls n'hi ha molts, cada dia es continuen havent talls, però és important saber que hi ha aquesta llei que protegeix. Passarem a aquí. Llavors,
perquè tinguem constància, també us volíem compartir les dades de, en cas de que passi alguna cosa. Qui heu de trucar? Val? Si hi hagués qualsevol problemàtica en temes d'electricitat, a qui us hauria de dirigir és a distribució en redes digitales. En principi ja hem trobat un telèfon gratuït 900, que és el d'avaries i urgències, que és el 900 100 252, però a la web de distribució hi ha telèfons de contacte per qualsevol avaria i de totes les i de les diferents comunitats autònomes on opera Endesa Distribució hi ha telèfons gratuïts, però l'únic que apareix allà és el 800 760 706, que aquest hauria de passar a ser gratuït. Perquè ara... Llavors, en cas de més informació, estaria a la pàgina web d'E-Distribució i allà podreu veure, doncs, fer qualsevol altra consulta o veure més detalladament dubtes que pugueu arribar a tenir més endavant. Pel tema de gas, hi ha Netja, hi ha la distribuïdora del grup Naturgy. Llavors, Netja té un telèfon d'avaries i urgències al 900 750 750, i una aplicació també que us recomanem per tema de per anar registrant les lectures del comptador, perquè si no anem traspassant les lectures del comptador de gas, és possible que hi vagin sortint conflicte, bueno, que o se'n vagi molt, es dispari molt el consum i quan vagin a fer la lectura es dispari la factura, o que no arribin i ens hagin de tornar una part del que ja hem pagat i ens quedem, doncs, o sense pagar-ho, o que no ens ho paguin, o que hi hagi problemes en aquestes gestions. Val? Llavors, per consultar-ho, important, Netja.es. I per aigua, doncs, està Agbar, que el telèfon de contacte és a incidències el 900 700 720, i l'atenció al client, doncs, per qualsevol altra gestió, també podeu trucar dies laborables de 8 a 8. Val? Aquests telèfons 900 710 710. Val. Llavors, en temes d'organitzacions de defensa dels drets de les persones usuàries consumidores, us volíem compartir algunes webs o inclús que visiteu les xarxes socials si teniu Instagram, Facebook, Twitter. Us aconsellem altament que visiteu aquests espais, ja que podreu trobar informació molt interessant, actualitzada, l'Agència Catalana del Consum, com us hem comentat abans. També està l'Oficina Municipal d'Informació al Consumidor de Sant Feliu. Val? Tenim el telèfon. Per fer visites es pot realitzar enviant... des de l'espai web, val? Si, mira, entrarem perquè tingueu constància. Si vosaltres aneu a l'espai... Ai, ara no surt. Un moment. Val, aquí està. Val. Val. A veure, disculpeu, que estava preparada i a vegades ens trobem aquest conflicte. Val. Ara sí. Ai, per què no surt? Un moment, Vale. Bueno, ho podreu buscar. O sigui, en principi no hi hauria d'haver cap problema. És un espai que, en principi, sempre es demana que, si heu tingut alguna incidència, passin uns 30 dies de la reclamació. És a dir, si heu tingut algun conflicte amb alguna empresa, doncs és important que feu la reclamació i es demana 30 dies. Però si veieu que és un tema urgent, vosaltres demaneu hora
i us atendran, us ajudaran, us acompanyaran i es mirarà a veure què es pot fer en tema de tràmits per poder defensar doncs, el conflicte corresponent. Vale. Bueno, ja ho mirarem. Si no... Vale. Vale, sí, aquí estava. Aquí teniu, a la web podeu trobar Oficina Municipal d'Informació al Consumidor, la UMIC, val? És un a preu zero i des d'aquí, des d'aquesta pàgina web, ja podem fer les inscripcions o la sol·licitud de del servei o podeu anar tant al Casal de Can Ricard o a les oficines d'atenció ciutadana. Llavors, bueno, si voleu, ho podeu fer també per telèfon, eh? No hi hauria cap problema. I també, si voleu, doncs, tràmit de mediacions en matèria, aquí, OMIC, i li dieu tramitar. Llavors, a partir d'aquí, doncs, ja feu els tràmits corresponents, val? Llavors, Aliança contra la Pobresa Energètica. És un col·lectiu, una organització que fa assessoraments també cada X temps, em sembla que són cada dues setmanes, cada dues, tres setmanes, i podeu anar-lo seguint a l'espai web, tenen documents molt importants, molt interessants, i sobretot són molt, és un col·lectiu molt actiu a les xarxes socials. Llavors, és, si voleu, nosaltres impulsem a seguir-los i a fer difusió. Llavors, finalment també tindríem tres organitzacions més. Una és FACUA, que és l'Associació de Consumidors en Acció de Catalunya. Podeu anar a la pàgina web. La OCU, l'Organització de Consumidors i Usuaris. O sigui, FACUA, abans que m'oblidi, fa moltes comparatives, molts projectes de comparació de comercialitzadores i també fins i tot comença a fer difusió per YouTube i fa espais reduïts fent comparatives de preus de comercialitzadores. Val? Se la coneix molt en aquest sentit. La OCU, l'Organització de Consumidors i Usuaris, també fa enquestes a les seves persones sòcies i també, per exemple, fa enquestes de satisfacció que ajuden, permeten veure quina satisfacció tenen les seves persones sòcies cap a les comercialitzadores que tenen contractada cadascú. No? Com que allà l'OCU està format per moltes persones sòcies, doncs hi ha gent que està amb Endesa, hi ha altres amb Olaluz, hi ha altres amb Factor Energia, altres amb Barcelona Energia, altres amb Som Energia, bueno, amb totes les comercialitzadores i allà es fa un rànquing de satisfacció. I està el Congrés Català de Pobresa Energètica, que l'any passat es va haver d'ajornar, d'aplaçar, bueno, cancel·lar, però realment hi ha espais molt interessants i al YouTube podeu trobar sessions molt enriquidores en temes de drets de les persones usuàries que us recomanem altament.